Passaré un minut de les propos iniciem. Abans d'iniciar el pleno ordinari corresponent al mes de maig, vull presentar a tots els regidors d'este ple la nova interventora de l'Ajuntament, que és Jessica Crespo Poveda. El que portem de menys, no farà molt més que està entre nosaltres, per a que no. Passem ja, iniciem el ple. Primer punt del dia, lectura i s'escau aprovació sobre els actes de sessions anteriors. Sí, voldria que el municipal socialista, jo crec que prepara tot el plenari, que l'enviarem molt dia en una hora. Està sí, ja. Està sí. Està en casa de tots, molt bé. Que com sabia que m'havia dit que estava fora... Sí, està en casa allà, estem a Barcelona, fent una operació important, però està tot. Tots. Moltes gràcies. Passem al primer punt, lectura i s'escau aprovació sobre els actes de sessions anteriors. Corresponde a las sesiones ordinarias en el párrafo 14, 5/14, de 25 y 30 de abril, así como también ordinarias 7/14, de 30 de abril. Alguna qüestió sobre els actes? O si no hi ha qüestions, s'entenen aprovades, Passem al punt número 2, coneixement de resolucions de l'alcaldia dels dictats per regidors delegats. Corresponde a la novedad 996/14, de 16 de abril, a la 1287/14, de 16 de mayo. Passem al punt número 3, declaració institucional per l'assassinat de la senyora presidenta de la Diputació Provincial de León, senyora Isabel Carrasco. Saben del procés que ja se va fer una lectura pública, però si volen també passaré a la lectura en estos mateixos moments. Declaración institucional por el asesinato de la ilustre presidenta de la Diputación de León, doña Isabel Carrasco. Tras el asesinato de la presidenta de la Diputación de León, doña Isabel Carrasco, este ayuntamiento quiere manifestar su más firme rechazo ante un hecho despreciable y ruin, perpetrado con total menosprecio a las instituciones democráticas nacidas de la voluntad popular. La vida es un bien sagrado que debemos respetar desde cualquier punto de vista y toda actividad que se efectúe en su contra es reprobable e injustificable. Desde esta corporación municipal destacamos la labor de Isabel Carrasco, que dedicó su vida al servicio público, ejerciendo a través de los años en la provincia de León. Por unanimidad del Ayuntamiento y en representación de la ciudadanía de la Vall d'Uixó, queremos expresar nuestras condolencias a la familia de Isabel y unirnos a su dolor en estos momentos difíciles en los que generamos su lamentable pérdida, extendiendo la presente a los ciudadanos de la provincia de León que viven estos días con tristeza, amargura e indignación. Descanse en paz i va firmat per els tres portaveus dels tres grups polítics en representació municipal. L'única qüestió és que passem a la votació. Ja que està signada per els tres grups, s'entén aprovada. Passem al punt número 4, dictamen, aprovació, compromís, procediment, gestió jurídico-patrimonial de la parcel·la d'ampliació de l'IES Honori Garcia. Dictaminado por mayoría. Intervencions? No hi ha intervencions, passem a la votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Punt número 5, dictamen, aprovació, fraccionament, pagament, cànon d'ús i aprofitament de declaració d'interès comunitari per a l'activitat d'extracció minera d'anys. Dictaminado por mayoría. Intervencions? Passem a la votació. Vots a favor? Queda aprovat per unanimitat. Dictamen, número 6, dictamen, aprovació, rectificació, error aritmètic de l'acord ple de l'Ajuntament 7/14.9.1 de data 30 d'abril del 2014 sobre la declaració d'oferta econòmica més avantatjosa, contracte, gestió del servei públic de la piscina descoberta, instal·lacions annexes del restaurant i cafeteria del paratge de Sant Josep, el considerament obert. Dictaminado por unanimidad. Si està aprovat per unanimitat, no hi ha intervencions, però serà aprovat. Punt número 7, dació de comptes, execució, pressupost, primer trimestre 2014. Está dictaminado por unanimidad. Passem al punt número 8, que és el despatx extraordinari. Votem la urgència del despatx. Vots a favor? Per unanimitat. Punt número 1, acord d'aprovació, adjudicació, contracte, gestió, servei públic de la piscina descoberta, instal·lacions annexes del restaurant i cafeteria en el paratge Sant Josep, per procediment obert. Dictaminado por mayoría. Intervencions? Senyor Porcat. Sí, simplement per a manifestar que mantindrem el mateix vot que en l'adjudicació provisional que se va fer, que és en contra. Si no cal entrar en els temps. Gràcies, senyor Porcat. Una intervenció més? No hi ha intervencions? Sí, senyor Puig. Com vàrem manifestar ja en anterioritat, amb el que és l'aprovació de l'adjudicació,
ens abstenem. Tenim més intervencions. Passem a la votació. Vots a favor de l'acord, vots en contra, abstencions, queda aprovat. Punt número 2, moció de tots els grups municipals en suport a la declaració dels camins del Llagolosa com a patrimoni mundial de la UNESCO. Es una moción que tiene conocimiento de todos los grupos municipales. Crec que va signar per cinc grups, però si hi ha intervencions al respecte, doncs passem a la votació, vots a favor de la moció, queda aprovada per unanimitat. Punt número 3, moció del grup municipal popular de suport als bous del carrer. Señora Quintaruiz. Sí, gracias, señor alcalde. Se ha presentado una enmienda por parte del Grupo Municipal Socialista a la moción presentada por nosotros. La moción es bastante simple. El objeto de presentarla en estos momentos es porque en el mes de junio, hace 2 años del archivo del procedimiento para declarar bous al carrer y espejos taurinos, y consideramos que es el momento de volver a solicitarlo porque por una cuestión de incumplimiento de la normativa al respecto no pudo seguir adelante y tuvo que archivar. También, como pueden ver, en los acuerdos se pide que se haga una reprobación de manifestaciones realizadas por, concretamente, la señora Albiol, portavoz de Izquierda Unida, por el señor Cayo Lara, portavoz de Izquierda Unida, y por el diputado del PSPV, Juan Soto. ¿Por qué se establece esto? Porque yo creo que estas manifestaciones que se han hecho últimamente, unas al respecto del BID y otras al respecto de otras cuestiones, por ejemplo sobre la financiación de este tipo de festejos taurinos, lo único que hacen es contribuir a que no se ponga en valor una de las fiestas más características tanto de nuestra ciudad como de la Comunidad Valenciana. En la propia exposición de motivos se habla no solo de la repercusión económica, sino también se hace un balance de los festejos taurinos. Nosotros consideramos que forman parte de nuestra tradición y nuestra cultura, y hay que dar un paso más, y nos parece que sobre todo la solicitud de que se vuelva a abrir el procedimiento de declaración de BIC es fundamental, que ahora tenemos que hacerlo y lo vamos a hacer. Nada más. Gracias, señora Quintaruiz. Señor Porcar, intervención. No, es que es una cuestión de orden, señor alcalde. S'ha presentat una esmena a la totalitat. No sé si correspon que el grup que l'ha presentat perquè... És que no ho sé. Primera, el grup socialista és tot. Sí, no hi ha cap problema. A veure, justament per això que la primera part que ha explicat la senyora portaveu del Partit Popular és perquè han presentat aquesta esmena. Perquè si resulta que una qüestió en la qual estàvem tots d'acord este ple ha votat per unanimitat, la qüestió que se planteja, no sé què fem tornant a presentar això. Haguem llevat aquests punts i haguem dit no, el que volem és que se reproven les paraules de tota aquesta gent. Doncs bé, ho fiquem, que se reproven tot el que vulguin. Ja votarem el que tinguem que votar, però anem a decidir una cosa que hem decidit. Que tots estem d'acord, així se va fer en el ple que diem ahir en 2011, el ple d'octubre, novembre de 2011, tots estem d'acord en la qüestió plantejada dels bous al carrer. Per tant, per això no presenta aquesta moció. Ara, si vostès volen aprofitar això per alguna altra cosa, ja ho veig. Crec que no descobrisc absolutament res que és així. Volen que es manifestem una tarea públicament sobre el recolzament, no sé quins problemes tenen en recolzar tradicions, cultura, festes, símbols, i ho recolzem tots. I a més està molt bé que facin aquest tipus d'apreciacions, perquè veig ja que saben diferenciar entre el que són tradicions, el que és cultura, el que és festa i el que és simbologia, perquè no tot és el mateix. Està molt bé, aquesta primera part. Ja ens vam manifestar que no teníem nosaltres cap problema en recolzar les nostres senyes d'identitat. Ara, si vostès creuen que les senyes d'identitat només són unes, l'ADN valenciano només té que ser-ho, doncs ja parlarem. Tots recolzem les nostres tradicions, la nostra cultura, les festes i la simbologia. Faltaria més. Continuen tenint un greu problema, volen reafirmar-se constantment en que recolzem les tradicions, la cultura, les festes i la simbologia. Ahí no anem a entrar. No van passar res, això no és la discussió. Per això l'esmenem. Perquè no era una cosa que estàvem d'acord i vam votar els 21 a favor.
i continuem estant els 21 a favor, per lo que veig. Això és així. Gràcies, senyor Artur. Ja per cap. Sí, gràcies, senyor alcalde. Jo suposo que el procediment és votar, serà votar l'esmena a la totalitat, com sempre, suposo que serà així. De aquest sentit, que nosaltres anem a votar a favor de l'esmena a la totalitat, perquè planteja una cosa que a nosaltres ens pareix òbvia, que és ratificar un acord que este ple ja ha pres. Nosaltres estem completament en contra, no portes plantets, no és cosa. I ho dic en tota claritat. Perquè ens pareix que fer partidisme d'estos temes és molt, molt negatiu. Molt. És molt negatiu perquè no sé quin interès tenen vostès en fer partidisme de la festa dels bus al carrer. Però jo voldria que reflexionem una cosa. Vostès són conscients del mal que li fan a la festa fent aquests plantejaments? Jo suposo que no. Jo suposo que no. Vull pensar que no, que és que no són conscients. D'això com de tantes coses no són conscients. Jo no sé si vostès saben i se donen compte de que les passions de les persones, com pot ser esta, estan bé. I això és important en la vida dels pobles. Però raonar en el cap també. Les dues coses són importants en la vida de les persones. I no sé si vostès són conscients de que hi ha persones també en aquest poble que estan hasta així de fanatismes. En aquest tema i en altres temes. I aquest tipus de plantejaments fomenten els fanatismes, que no són bons per a ninguna tradició ni per a ningú poble. Jo no sé si vostès són conscients d'això. De que hi ha gent que té opinions distintes sobre aquest tema. I que fent la classe de plantejaments que vostès fan, l'únic que provoquen és que creixen els enfrontaments entre els que tenen unes opinions i altres, totes respectables. Com les declaracions que se repleguen d'alguns membres que són diputats, que és que un diputat no pot opinar les coses que opina, no pot opinar això. N'hi ha que reprovar-lo per una opinió, que és que ha faltat alguna persona, aquest diputat, dient d'això. Mira, el grup municipal d'Esquerra Unida del poble de la Vall, vostès no tenen que dir res dels bous al carrer, res absolutament. Esquerra Unida de la Vall ha tingut la regidoria de festes de l'Ajuntament de la Vall. I això són fets. Si vostès tenen que estar constantment reafirmant les seves d'identitat, incloent estat, ens pareix molt bé. Si vostès ho necessiten, ho fan. Nosaltres no necessitem. No cal paraules, fets. Des de la regidoria de festes, què va fer Esquerra Unida? No va tratar en respecte a Esquerra Unida la festa del Bou al carrer. No va fer tot el possible per a que aquesta festa millorara, cresquera, s'afera la nacionalitat. Això ho reconeix tot el món en aquest poble. Tot el món. Això són fets. No cal que estiguem dient paraules cada dia. I sobretot no cal que les diguem intentant utilitzar partidistament una qüestió que no s'ha d'utilitzar partidistament. No sé quin problema tenen vostès amb això. Mos ratifiquem en l'acord que ja va prendre el ple. Quin problema hi ha? En principi és la nostra postura i sí que es demanaria que pensarem una miqueta, que reflexionarem una miqueta. I que començarem a prendre consciència de que fer partidisme en aquests temes no és gens bo per a la festa, no gens. Les comissions de festes d'aquest poble no necessiten que s'estiguem dient cada dia que el reposem, ja ho saben. Ja ho saben perfectament. Moltes gràcies. Gracias, señor Porcar. Señor Montarruiz. Sí, gracias, señor alcalde. Mire, señor Porcar y señor Cruz, la moción a la que hace referencia el Partido Socialista no tiene absolutamente nada que ver con la moción que ha traído este pleno el Partido Popular. Yo sé que para ustedes es un problema votar a favor de esto, yo lo entiendo, pero excusarse en que esto ya lo hemos aprobado, por lo menos digan las razones que ustedes tienen para no votar a favor y para reprobar, porque que yo sepa, ustedes a este pleno han traído muchísimas mociones para que reprobemos actuaciones y para que reprobemos opiniones de otros políticos. Pero ¿qué pasa? Que a los del Partido Popular sí que vamos a reprobarlos y a los que les afectan a ustedes no. Han traído muchas mociones al respecto, señor Porcar, y se ha debatido y se ha tratado el asunto. La moción a la que hace referencia el señor Cruz, en ningún momento se habla del BIC y se habla de solicitar que se abra el procedimiento que ahora en junio
es cuando han pasado los 2 años y se pueden volver a pedir. Esa moción, que sí que es cierto que aprobamos todos los partidos políticos, era para declarar los festejos taurinos como elementos integrantes del inventario del patrimonio cultural inmaterial, tanto en la Comunidad Valenciana como en el Estado español. No tiene absolutamente nada que ver con la moción que nosotros traemos y que es para iniciar, para volver a reabrir el procedimiento para que se declaren BIC los festejos taurinos y el Bous al Carrer. No tiene nada que ver. Sí que es cierto que aquí se han traído otras mociones en apoyo al mundo taurino y que ustedes en el 2004 trajimos una y ustedes votaron en contra también. Esta era para establecer un inventario sobre las fiestas para los festejos taurinos como elementos integrantes del inventario del patrimonio cultural y material. No tiene nada que ver con la moción que estamos tratando ahora. Es que parece que ustedes nos están diciendo que como ya se ha debatido el tema, que no lo vamos a debatir más. Señor Duc, ¿cuántas veces han traído ustedes aquí que rebajemos el tipo de IVA al 0,60? 9 veces, 10 veces, 12 veces, y se han debatido todas. Todas las veces hemos debatido, no hemos dicho no, vamos a presentar una enmienda porque eso lo debatimos no sé cuándo. ¿Cuántas veces han traído ustedes mociones para que le pidamos y exijamos al Consejo que pague aquello que debe el recurso? Muchísimas veces. ¿Cuántas veces hemos votado a favor de exigencias a otras administraciones que estaban gobernadas por el Partido Popular? Muchísimas veces. Es que no sé qué problema les ha entrado ahora en que traigamos a debate una moción que encima no se ha debatido en ningún momento, que esta es la primera vez que le estamos pidiendo que se reabra el procedimiento por las cuestiones de que no se cumplía con la ley, que faltaban informes positivos y que ahora volvemos a pedir. El problema que tienen ustedes es que estamos pidiendo que reprueben unos argumentos y unas manifestaciones que son absolutamente, por lo menos, desacertadas y que sí que pueden herir los sentimientos de la gente, señor Porcar. ¿A usted le parece normal que se haya dicho por parte de un diputado socialista que el Bous al Carrer embrutecen y degradan nuestra sociedad? Pero ¿quién es este señor para decir que embrutecen y degradan nuestra sociedad? Y que eso no es cultura. Esa persona que usted dice que tiene opinión, claro, es que todo el mundo tenemos opinión. Es que yo cuando llego a mi casa tengo mi opinión. Pero cuando salgo fuera y cuando tengo que manifestar como cargo público, digo lo que tengo que decir porque hay opiniones que pueden crear problemas o que pueden herir los sentimientos de los demás. En muchas ocasiones. Esta persona no estaba en las Cortes como Juan Soto, estaba como diputado representando a un partido y desde luego representando a muchos ciudadanos. Y además, Cayo Lara, que en la moción se dice, lo que dice Cayo Lara, que es una movida de la parte más cutre de la España cañí, que algunos recordamos del pasado histórico. ¿Eso no le parece a usted que hiere los sentimientos de la gente? ¿Usted no le parece que los que están a favor de los toros, que además Vallduxó es un pueblo que es eminentemente taurino y la Comunidad Valenciana también, que estén llamando cutres a todos los que les gustan los toros y que es algo de la España cañí? Señor Porcar, si no pasa nada por desmarcarse de lo que dicen algunos líderes políticos, si es que ustedes no se han desmarcado ni una sola vez, están en lo que están. Pues yo creo que ha llegado el momento de desmarcarse. Si ustedes consideran que hay alguna manifestación que no es adecuada y que desde luego sí que puede herir los sentimientos de los demás y desde luego que es una cosa importante a la cultura y las tradiciones de los valencianos, pues no pasa nada porque se desmarquen. El problema que es que aparece la reprobación de esos argumentos esgrimidos por la señora Albiol y por Cayo Lara, y que sí que está de acuerdo en que volvamos a solicitar que se abra el procedimiento de declaración del BIC. Es que no entiendo qué problema tienen ustedes con esta moción. Desde luego, siempre que sale algún tema polémico, como las señas de identidad, como el mundo taurino, siempre nos dicen lo mismo, que es que nosotros queremos crear polémica. ¿No les parece que ustedes son los primeros que crean polémica desprestigiando nuestras fiestas? Hace poco trajimos a este pleno que se reprobara unas manifestaciones que hizo una concejala del Partido Socialista. Y todo por no reprobar, estuvimos aquí discutiendo una hora porque al final resulta que manifestaciones que hacen un cargo público poniendo a las fiestas como si fueran un circo o poniendo a las fiestas en una situación que no es la que se merece, resulta que esto lo tenemos que aceptar. Y que cuando nos quejamos es que queremos crear polémica de una cuestión que no la tiene. Pues no, señor Porcar, ha llegado la hora de manifestarse a favor de aquello que nos hace sentir valencianos, de aquello que forma parte de nuestra cultura y de aquello que además forma parte de la tradición, pero nuestra como municipio y en la Comunidad Valenciana. Nada más. Muchísimas gracias, señora Vicente Ruiz. Señor Porcar. Sí, gràcies, senyor alcalde. Primero una puntualització que jo recorde, potser estic equivocant, que és una cosa de memòria, que jo recorde, este grup no ha presentat ninguna moció per reprovar les declaracions de Segur. Ha presentat la moció per demanar la seva dimissió per les seues actuacions, no per les paraules que ha dit.
Jo no recordo que li agrairia que vinguera alguna moció presentada, però això és un tema secundari. No vaig a tornar a repetir el que ja dic. Nosaltres no ens estem acusant de crear polèmica, ens estem acusant de partidisme, de ser partidistes i de tratar des d'un punt de vista partidista un tema que ens pareix que mereix més respecte que el ser tratat de forma partidista com vostès fan. Ho has explicat de tota claritat i ho torno a dir. Senyors d'identitat. Senyors d'identitat què és? Tancar l'Ingrés en valencià dels col·legis públics? Això són senyors d'identitat. Vostès parlen de senyors d'identitat que tanquen l'Ingrés en valencià dels col·legis públics? Senyors d'identitat és tancar l'única televisió de la nostra llengua, de la nostra comunitat? Això són senyors d'identitat? És això? Home, vostè comprendrà que jo li tinc que dir que me pareix que fan un ús partidista de les coses i que això no és bo. Mira, vostè, vaig a ficar-li una comparació. Jo no soc aficionat al poble, jo soc tot el món en aquest poble, perquè ho va dir públicament diverses vegades. Estic en un model, però és que són aficionats. Això no és ningú problema. La gent m'ho respecta, lògicament. El que ho respecta és que són aficionats. Jo sí que soc aficionat al futbol. Soc aficionat al futbol, m'agrada molt el futbol. Soc valencianista. I jo, que soc aficionat al futbol, dic públicament moltes vegades, quan parla la gent, quan me pregunten i quan no me pregunten, que algun dia algun govern tindrà que prendre la decisió d'acabar en el despropòsit que els clubs de futbol, incluït el València, han fet i estan fent en temes econòmics, en temes d'hisenda, en temes financers. I per dir això, ningú me diu que estic en contra del futbol. Ningú. Per què quan algú diu alguna cosa així respecte als bous, que per cert, les declaracions de Cayo Lara no se refereixen al futbol de carrera, se refereixen als corregudes de bous. Per què quan algú diu alguna cosa d'això referit als bous n'hi ha que estar contra dels bous? És que no ho comprenc. Si no és per pur partidisme, perdone vostè, però és que o me dona alguna raó o el tinc que dir així. Fora del partidisme, quina és la raó per la qual, en tota normalitat, jo puc dir el que vull a les clubs de futbol que ningú me dirà tu faré contra el futbol. Però qualsevol que faig una crítica o que manifesta una opinió que jo puc compartir o no, i això no és el tema. Respecte als bous, resulta que estan contra els bous. Pues per què? És que no m'agrada això. Però és que vostès comprendran també que ens molesta molt i ens pareix que és preocupant la utilització partidista que vostès fan de les sèries d'identitat. És que la fan. Segurament serà per falta d'arguments per explicar altres coses. Vostès tenen una campanya muntada fa temps en aquest tema. I això la gent ho sap perfectament. Serà per falta d'arguments, per explicar altres coses que vostès fan. És que ens pareix que és incomprensible. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Porcar. Senyor Artur. Bé, el ple havia deixat clarament, en el que vostè acaba de dir, quina és la posició que té. Qui ha tancat el procediment, qui no ho ha aconseguit, és el seu govern. Després de 2 anys no sabem ben bé què ha fet, que ho ha tingut que tancar, i ara que ve un any electoral, una altra vegada, la mateixa cançoneta. Els socialistes no volen bous, mira, han desfet la festa. Jo he sigut alcalde d'aquest poble i ja em suprimir de festes. I tindré que anar, no, tindré que arrepentir. És una excusa. És una excusa, el que vostès fan, tot això és una excusa. Escolta, què li fa falta que tots els ajuntaments li diguem al Consell? Escolta, Consell, per raó que sí que fa falta. Fa falta? Jo crec que no. Jo crec absolutament que no fa falta. I l'opinió de la Vall la sap de sobre el Consell. Si cada vegada que obren la boca en un llibre de festes que escriuen 2 ratlles, bueno, lo dels bous, o se us olvida ningú. I després m'haurà d'explicar que és hora de manifestar-nos textual sobre el que nos hace sentir valencianos. Haurem d'escriure el decàleg. Haurem d'escriure, és que n'hi ha un decàleg, o sigui, per a sentir-se valenciano, què han de fer? Per a sentir-nos valencianos, senyora Elena. Està escrit això. Què és el que vostès diuen? Només n'hi ha una única forma de sentir-se valenciano. La que jo dic.
Si no t'agraden els bous, ja no les dono. I aquesta és la reducció que han de fer en tot aquest tema. Ahir volem portar una altra vegada a discussió en aquesta excusa de tornar a portar el mateix i damunt diu no sigui cosa que fiquem el primer punt i fiquem el segon i damunt, com ja han votat que sí, ja han manifestat que sempre no vagin a votar que sí, no, damunt han de ficar ahir les opinions d'algunes persones que en un moment determinat les he dit. Jo només responc de les que ha dit el senyor Soto i les he tret textuals del Semanari Taurí aplauso.es, del Seminari Taurí. He anat allí. Perquè, clar, estava parlant el senyor Soto de la nova assignatura de cultura valenciana. Estava parlant d'això, dels continguts que hauria de tindre aquesta assignatura. I parlava de que li pareix bé determinats continguts que puguen tindre, que ja se donen en altres assignatures també, que estan dins del currículum, i diu que li pareixia, opinava, que ficar dins del currículum per a que estudien els alumnes de 8 anys els bous al carrer, li pareixia una aberració cultural. Això és el que li pareixia una aberració cultural, que és el que diu la moció. El currículum, que se ficara dins del currículum. No que els bous al carrer foren una aberració cultural. Jo he tingut que anar a una revista taurina, aplauso.es, de manera taurina, 20 de gener de 2014. Això és el que havia el senyor Soto. No el que vostès diuen. Era una aberració. Los califica de aberració cultural. I reprovar, jo no sé si n'haurem dut moltes, segurament no. Després em ficaré algun exemple d'això. Però si han dit os jodeix a tots els paradors de Flandre i Tafabra, doncs ho reprovarem. No sé si ho han dut o no, però haurem pogut dir les paraules de Rus també, quan se ficaven els ensenyants. Això sí que és un col·lectiu concret, que les paraules que diuen. Això sí que és vergonyós. Per tant, nosaltres la nostra posició està ben clara, la vam manifestar i l'hem manifestat quan s'ha dit així el tema dels bous al carrer i crec que els fets han demostrat, que és el que s'ha demostrat, els bous al carrer han demostrat quina ha sigut les nostres actuacions en els bous al carrer en aquest poble. Mos avalen els nostres fets en els bous al carrer. No les paraules que vostès puguen ficar en qualsevol moció de les opinions que puga dir qualsevol representant públic manifestant la seva opinió. Mos avalen els fets. I per tant, si el govern valencià està disposat a reobrir-lo, que ho reobriga, ho pot fer perfectament, de la mateixa manera que l'havia arxivat. I que pregunten en Aragó, també, perquè és que en Aragó no ho han declarat en un govern no pot fer. Què ha passat? Que vaig venir que ho pregunten. En un govern del Partit Popular no s'ha declarat dir que es posa al carrer. És que segurament no s'ha llegit el decàleg de hay que ser un buen valencià. Moltes gràcies. Sí, la señora alcalde, no sé ni qué contestarle, señor Cruz, porque toda esta paralelia que ha hecho usted, que desde la mitad de las cosas que ha dicho, ni le he seguido el hilo, no sé realmente lo que quería decir, total para justificar que están en contra y que van a votar en contra, pues bueno, efectivamente por los hechos que usted ha sido alcalde. Usted ha sido alcalde, tenía 4 barradas puestas en el banco del ayuntamiento. Le digo que no es lo que yo diga, es que lo dice el Estatuto de Autonomía. Dice cuál es la bandera y dice lo que representamos y lo explica todo, se lo puede leer. Por cierto, no tiene por qué ir usted a buscar ninguna revista taurina, aplauso. Usted pone diputado socialista, bous al carrer y sale. Porque efectivamente, lo dice la moción, en ningún momento dice el diputado que los bous al carrer sean una aberración cultural. Dicen que efectivamente ponerlo como asignatura de la comunidad valenciana en cuanto a tradiciones, que a mí me parece una aberración cultural, lo dice tranquilamente.
tendríamos que dar toda la opinión de los contenidos que tenía la asignatura que ustedes hicieron, la de educación para la ciudadanía, que también se podía calificar en algunas veces como aberración, que a ustedes les parece bien. Hay que imponer y hay que hacer lo que ustedes quieran. Este es el momento de decidir si no está a favor o no. No le pido nada más, no tiene absolutamente nada que ver esta moción con la moción que presentamos en su día. Si usted quiere, no traemos más de Bous al Carrer ni de tradiciones, porque ahí ya se debatió. ¿Qué les molesta debatir esto? El problema es ese, es que les molesta debatir esto. Miren a ver qué han hecho otros alcaldes socialistas en otras ciudades que se han prohibido el Bous al Carrer. Miren a ver qué han hecho, como por ejemplo en Chocan. Si es que cuando ustedes gobiernan, efectivamente por sus hechos les conocemos, señor Tur, por sus hechos. Le voy a decir una cosa, señor Porcar. Usted dice, no es de Chobar, pero actúan, donde van, actúan igual. Y donde van, intentan imponer su criterio. Y ustedes pasan totalmente de lo que dice el Estatuto de Autonomía. Y ustedes están orgullosos de llevar la cuatribarrada. Y es que son así, pero porque se avergüenzan, Colín, que lleguen y digan, pues sí, para nosotros, por lo menos Izquierda Unida lo dice. Marina Albiol lo dice tranquilamente. Que para ellos es el país Valencia, para ellos su bandera es la cuatribarrada y para ellos el himno es la musaranga y punto. Y miren que bien les ha ido las últimas elecciones. Diciendo lo que piensan. Ojalá continúen así y digan lo que van a hacer, porque el problema, señor Porcar, que claro, ahora, pues el otro día con las elecciones europeas ustedes tuvieron un buen resultado, yo les felicité además por ello. Están saliendo los medios de comunicación que igual, claro, entre ustedes y Podemos se llegó a un acuerdo que también ha sido un fenómeno electoral y resulta que, claro, partido antitaurino también. Tendremos que ver, porque ustedes siempre hablan de cuando estuvimos gobernando nosotros, fíjense, Nicolás Monó, que además fue un buen concejal de fiestas, iba a todas las fiestas. Sí, pero su partido, señor Porcar, su partido está constantemente haciendo manifestaciones en contra del Bous al Carrer. Su portavoz, María Albiol, que ahora va a estar de eurodiputada, dijo que había que retirar las subvenciones y lo que se daba económicamente, el respaldo económico al Bous al Carrer. También dijo que ellos lo del BIC no lo iban a apoyar porque para ellos es una escultura. Jolín, pues no pasa nada, díganlo aquí también, que no pasa absolutamente nada. Y voy a decir otra cosa, estoy cansada ya, señor Porcar, de que diga que nosotros hacemos partidismo de las señas de identidad y de todas las cosas que alguna cuestión traemos al pleno. Desde luego, creo que tampoco son la mayoría de las veces. Hemos traído un par de mociones que tienen que ver sobre señas de identidad y ahora sobre el Bous al Carrer. Pero ustedes, que ya se lo he dicho en alguna ocasión, han hecho partidismo de la desgracia ajena. Y le estoy hablando del tema de los desahucios, que aquí se han traído muchísimas mociones al respecto del asunto de los desahucios, que nosotros siempre, quitando de alguno, lo hemos apoyado y que a ustedes nunca les ha parecido bien. Nunca les ha parecido bien. Que nosotros hemos creado un servicio que está atendiendo a muchísimas familias y que está consiguiendo muchísimos avances y a ustedes les da igual, porque ustedes lo han cogido como bandera. Y eso no es bandera suya, señor Porcar. Por lo tanto, creo que es mucho más preocupante hacer partidismo de un tema social que además está creando muchísimos problemas y que es un drama, a que traer aquí una moción para apoyar a Bous al Carrer, que desde luego, ya le digo en la moción, que no solo desde el punto de vista cultural y desde el punto de vista de tradiciones, sino además económico, incluso con los puestos de trabajo directos e indirectos que se crean a través de la tauromaquia y a través del Bous al Carrer, nada más. Gràcies, senyora Vicenta Ruiz. Passem en primer lloc a votar l'esmena presentada pel grup socialista. Si l'esmena és rebutjada, passarem a votar la moció del grup popular. Vots a favor de l'esmena? Vots en contra? Com hi ha un empat, tornem a votar. Vots a favor de l'esmena? Vots en contra? El vot de qualitat queda rebutjada i passem entonces a votar la moció. Vots a favor de la moció? Una qüestió d'ordre. Això no ho fem mai. Quan vostès han presentat una esmena a la totalitat, s'ha votat l'esmena i si no, pues ha quedat el que Diga el secretari local. Que és quan sí. Que quan és al revés, la iniciativa nostra no se vota. ¿Vos actos los conoceréis? La misma totalidad dice, si aquí hay propuestas que resultan aprobadas, esta quedará automáticamente rechazada la moción sin necesidad de efectuar una nueva votación. Si no quedarán aprobadas, se someterá a continuación al dictamen de proposición o moción presentados inicialmente.
queda molt clar. L'esmena ha quedat rebutjada, per tant, passem a votar la moció que era conforme estava previst. Vots a favor de la moció presentada per el grup Popular. Les vegades que faig a favor. Si se hubiera presentado un voto particular o una enmienda a la totalidad, se procederá a su votación de forma previa al dictamen, proposición o moción de la que traiga causa. Si aquellas propuestas resultaran aprobadas, estas quedarán automáticamente rechazadas sin necesidad de efectuar una nueva votación. Si no quedaran aprobadas, se someterá a continuación el dictamen, proposición o moción presentados inicialmente. Este es lo que dice el artículo 104, apartado 2, párrafo segundo del reglamento. Només vull fer constar en acta que el senyor alcalde ha aplicat incorrectament el reglament en altres ocasions. No, perquè l'esmena que presenta el grup popular és la que s'aprova. Per tant, si s'aprova l'esmena, no se vota la moció. I així ha passat el contrari. L'esmena presentada per el grup socialista ha sigut rebutjada. Per tant, se passa a votar la moció. Ja s'ha posat Pero es el reglamento, señor Jorge. Pasemos entonces a votar definitivamente ya la moción presentada por el Grupo Popular. Voy a favor de la moción, voy en contra, tornem a votar, voy a favor de la moción, voy en contra, queda aprobada el voto de caducitat. Pasemos al punto número 4, moción del Grupo Municipal Socialista sobre la reconstitución de los urbanos en el municipio de la Benxa. Es una moción que vengo a escribir, pero no puedo votar. Señora García. Gràcies, senyor alcalde. A veure, nosaltres presentem aquesta moció perquè hem tingut coneixement d'iniciatives com aquestes en altres municipis i que estan donant bons resultats. En una època en què hi ha gent que troba moltes dificultats, que n'hi ha vegades que utilitzar un poc la imaginació per a crear coses noves, encara que aquesta no és una cosa nova, però sí que seria novedosa al nostre municipi, doncs hem pensat que sí que se podia articular per part dels serveis tècnics de l'Ajuntament un projecte de bancs urbans en el que se tingueren en compte tota aquesta sèrie de finalitats que nosaltres plantegem ahir, des del cuidado del medi ambient, fins i tot el tema de l'agricultura ecològica, de l'autoconsum, del consum familiar, inclús moltes vegades s'ha tractat també de plantejar aquestes iniciatives per a persones en risc d'exclusió social. I en aquest sentit se treballa conjuntament des de medi ambient, des d'agricultura i des de serveis socials. Pensem que és una bona iniciativa. El que ens fan arribar és que és positiu per a les persones que participen d'ella i jo crec que la Vall també podria sumar-se en aquest cas a aquest projecte. No hem ficat una data concreta, sinó que n'hi ha que començar a plantejar-se aquesta qüestió i sí que des del grup municipal socialista també estaríem disposats a treballar conjuntament amb l'equip de govern i fer un projecte que fos atractiu i que donarà satisfacció a tots els objectius que se pretenen. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyora García. Senyor Porcat. Gràcies, senyor alcalde. A tots ens pareix bé que se planteja aquesta moció i la recolzarem i voldria afegir que per la nostra part, en cas que s'aprovi, es disposarà també a aportar l'experiència que igual tindrà l'Ajuntament on vegi l'exemple on està governant i han posat en marxa alguna iniciativa en aquest sentit. En cas que s'aprovarà, poden comptar, si volen, la nostra col·laboració per aportar allò que puguem aportar. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Porcat. Senyor Molina. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, bàsicament, el Grup Popular estem d'acord en tot. Únicament sí que volem afegir alguna puntualització que crec que és molt senzilla i que tots estarem d'acord. Perquè volem que s'afegisca que se faci el projecte i al mateix temps les ordenances que acompanyen el projecte, que siga en terrenys de propietat municipal o arrendat, és a dir, administrat per l'Ajuntament, però baix una concessió, en fi, els tècnics ja ens diran quina fórmula, perquè hi ha moltes terres abandonades que se poden blindar a que s'utilitzen i que no siguin propietat de l'Ajuntament. Després també, en l'apartat que diu promoure les bones pràctiques d'agricultura ecològica, afegir i tradicional, perquè és molt paregut a l'ecològica
i per no tallar els coneixements i les ganes d'aprendre molta gent. I després, afegir clarament sobre el tema de l'autoconsum que serà únicament per autoconsum, és a dir, que quedarà prohibida la venda, naturalment, perquè no és per fer negoci, no se trata de que siga per vendre, i que siga viable econòmica, tècnica i socialment. Són aquestes dos parts que és important conèixer el que costa i el que li pot costar als balleros aquesta operativa. Jo crec que aquestes puntualitzacions, si tots estem d'acord, ho afegim i podem votar per unanimitat. Ho tens? O sigui, és projecte de creació d'horts urbans i ordenances, propietat municipal o atentat, i després afegir el punt H, que no competisca en els llauradors i per tant que siga únicament per autoconsum, i l'apartat I, que seria que siga viable econòmica, tècnica i socialment. Per tant, el projecte tindrà que incloure el component econòmic, o sigui, el càlcul econòmic. Sí? Bueno, parlo jo? Sí. A veure, estem d'acord, perquè si n'hi ha una voluntat de dur endavant, després conjugarem aquestes tres viabilitats. A vegades no n'hi ha que predomine una sobre l'altra, sinó que la suma conjunta de la viabilitat econòmica, tècnica i social siga adequada i siga bona per a la ciutadania de la vall. I, evidentment, el tema de l'autoconsum o consum familiar era la idea que vam tenir. Estem d'acord. Sí, nosaltres també ens pareix, però de fet, com ja que fem un projecte, sé que això, però que diu així, més o menys la afegir els criteris per a fer aquest projecte, ens pareix bé. Pues repetim, para que us quede clar, si no m'enganyo jo, és que realitzi un projecte de creació d'horts urbans i les seues ordenances en terrenys de propietat municipal o privat, arrendat. Arrendats per part de l'Ajuntament. L'Ajuntament és el que té que controlar el projecte. municipal o arrendat per part de l'Ajuntament. En el apartat B, promoure les bones pràctiques d'agricultura ecològica i tradicional. I després afegir ecològica i tradicional. Després, insistir en l'aspecte de l'autoconsum, que no sigui competència directa als llauradors, i la importància de la viabilitat econòmica, tècnica i social. Ara votem l'esmena presentada pel grup popular. Si és aprovada, ja no votem la moció. Això no s'esmena. No és total, no és total. La rectificació de la iniciativa nostra. Entonces, votem ja aquestes propostes de col·laboració. L'esmena d'addició. Passem a la votació d'esta moció més l'esmena d'addició per part del grup popular. Vots a favor? Queda aprovada. Passem al següent punt, que és el punt número 5. Moció del grup municipal d'Esquerra Unida sobre el col·legi públic La Cova. Es una moción que lo resolvemos los diputados. Senyor Porca. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, com vostès saben de sobre, el problema que tenim en el col·legi de l'Assumpció i el desplaçament que això suposa de xiquets a l'Ausiàs i a La Cova, nosaltres el que plantegem és que a partir d'aquesta situació, com no s'ha complit ni la promesa ni la previsió ni res de que les obres estarien acabades per a començar el curs que ve allí, perquè ni han començat les obres, s'ha plantejat un problema, com vostès també coneixen, que és que en el col·legi de La Cova els xiquets no caben. Senzillament no caben. Han estat un any malament els xiquets. Les condicions que estan els xiquets allí no eren les idones, però bueno, una excepció, una cosa excepcional se pot produir, però clar, això no es pot fer etern i va camí de fer-se. Portem un curs, un altre. En els alumnes d'infantil pareix que no hi ha cap problema per lo que a nosaltres se ens ha comentat i el que se ens ha dit,
i el que coneixem de que és possible que puguen anar, sempre que la conselleria ho autoritze, a les instal·lacions del Colatge de l'Assumpció, que no hi ha cap problema, i per això en aquest sentit pensem que el tema de l'ISAPAT no hi ha problema, i si no hi ha condicions de seguretat, la conselleria ho autoritza, doncs continuarà la negociació. Això ens pareix, en el tema d'infantil no tenim res que dir, però el de primària ens pareix que la solució que s'està plantejant de mantindre els alumnes en el Colatge de la Cova i desplaçar dos cursos de primària a les instal·lacions del centre social ens pareix que això no és una solució correcta. Perquè això, de fet, farà que en el Colatge estigui pràcticament en les mateixes condicions que enguany i perquè pensem que les condicions de les instal·lacions del centre social, sobretot el pati, no són les adequades per estar estimats a l'escola. Per això el que plantegem en la moció és que se busqui una altra solució. I ja de passo, perquè li recordem a la conselleria la seva obligació de començar ja les obres del Colatge de l'Assumpció. Que evidentment és una cosa que ja va aprovar en aquest plenari, però combats que aprovem i que tenim vostres molts prisa. No està de més que respecte a aquest tema. Així també vam acordar que ens reuniríem per parlar de què feien en la conselleria tots els temes educatius que vam aprovar per unanimitat i vostès encara estan per convocar la reunió. Ens pareix que el que plantegem és completament raonable. Ens pareix que l'Ajuntament ha de dir no a aquesta possibilitat que s'ha plantejat. Temps han tingut per buscar una altra solució. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies. Sí, nosaltres recolzarem la moció perquè estem substancialment d'acord. De fet, hem fet la denúncia també de que el Colatge de la Cova estava destinat a un número determinat d'alumnes. A partir de que el reomplim, les condicions que tenen els xiquets i les xiquetes per a desenvolupar en condicions normals, l'educació no són les adequades, i desplaçar-los al centre social. El centre social no és un centre educatiu per a res. Aleshores sí que n'hi ha que buscar una solució alternativa per fer que els nostres xiquets tinguin les millors condicions per a rebre les classes. I després a jutjar com siga la conselleria perquè no pot passar com en l'honori. Que segons la promesa política del Partit Popular, este curs, este 2013-2014, ja estarien en l'Institut Nou. Ni este ni el que ve. Aleshores jo crec que això ens ho hem de ficar al puntet i anar exigint el que toca per al nostre municipi. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Sant Félix. Gracias, señor alcalde. Bé, nosotros també estem a favor de lo que planteja la moció presentada per el grup d'Esquerra Unida i com ha comentat sí que i com diu en la proposta d'acord anem a intentar buscar la solució més idònia. Sí que és que s'ha plantejat una solució, una possible solució temporal que la comentava el senyor Porcar i que també va ser consensuada tant per l'AMPA de l'Assumpció com per l'equip directiu del mateix Colatge, per la directora territorial i per l'inspector de primària. És una solució, una possible solució, se poden mirar altres solucions, però en aquesta línia anem a continuar treballant i també continuant evidentment exigint la immediata iniciació de les obres del Colatge de l'Assumpció. Per tant, votarem a favor d'esta moció. Gràcies, senyor Sant Félix. Una intervenció més, senyor Porcar. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres ens alegrem que coincidim tots els grups en que n'hi ha una altra solució, que és el que preteníem plantejar la moció, però hi ha una cosa que m'agradaria saber. Això és molt proper. Us proper queda poc de temps. Això n'hi ha uns responsables educatius que sabien que anava a passar. Per què no s'ha plantejat una altra solució? Qui ha plantejat aquesta solució? Simplement volem dir l'atenció sobre una cosa. És que no podem dir estem treballant i continuarem treballant. Quan ha passat el que ha passat en el Colatge, és que aquesta solució tenia que estar damunt de la taula. Han parlat vostès de l'AMPA del Colatge de la Cova per plantejar això? És que mos pareix que, ja dic, mos pareix bé que estiguem d'acord i mos alegrem, però és que n'hi ha que moure's i ja. Ara no podem esperar que arribi setembre. Llavors què fem aquests xiquets? Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Porcar. Gràcies, senyor alcalde. A més, quan les decisions se prenen per gent de fora del nostre municipi no són realment conscients de les condicions en què estan els nostres xiquets i xiquetes. Aleshores, és que estem ací i sobretot també de cara als xiquets i xiquetes que estan rebent l'educació en les condicions no adequades, hem de dir-los a vegades que no a
és que des d'un despatx a Castelló o a València decidissin que com n'hi ha un centre social al costat, doncs mira, que vagin allí. És que allí no és el lloc adequat per a fer classe ni per a l'esbarjo. Aleshores, com dia la senyora Vicente Ruiz, si hay que desmarcar-se, doncs desmarcarem en les coses importants. Gràcies, senyora alcalde. De fet, votem la moció per això. Gràcies, senyora alcalde. De fet, votem la moció i estem a favor i ens desmarquem, com estava comentant. El que tots volem ho tenim clar, que és que el coratge és el que fa antes i el que té que tindre clar és que aquesta solució és temporal, que s'ubiquen o aquesta reunió que s'ha fet i que s'ha consensuat un dia en l'ampa de l'Assumpció, en l'equip directiu, és la part implicada, la més implicada, que són els que representen una escola, o no? Estem o no? Doncs aquesta part està d'acord en que aquesta solució temporal se faça. Sabem que el tema del pati pot portar un perill, vaig estar més tècnics de conselleria perquè informen si n'hi ha que fer alguna modificació o algun arreglo. Així, el que pertoca a l'Ajuntament, que és arreglar l'edifici infantil, ja s'ha fet i està preparat perquè a setembre els alumnes comencen si la conselleria dona permís. Per lo de més, tant la meva companya òloga, la senyora Salvador, com l'alcalde, com tot, l'equip del govern està treballant i està exigint a la conselleria que se comencen les obres i s'inicien les obres de l'Assumpció. Per tant, per això també votem a favor i per això comento que també estem treballant al màxim en aquesta línia perquè se doni solució tant als alumnes de l'Assumpció com als de la COP. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sant Félix. Passem a votar la moció. Vots a favor de la moció. Per unanimitat queda aprovada. Passem al punt número 9, que és el torn obert de paraules. Senyor Porca. Sí, tres coses. La primera és un prec que, com comentava des d'entrar també la portaveu socialista i també està que segur que us pareixia bé. Suposa que s'haurà que l'ICS li ha atorgat el Premi Príncep d'Astúries a Belicorma. Era demanar que si no n'hi ha inconvenient que per part de tots els grups d'este ple municipal li enviarem una felicitació en nom de l'Ajuntament de la Corporació. I després eren dues preguntes, senyor alcalde. Una, vam aprovar en l'anterior plenari una moció del nostre grup d'Esquerra Unida sobre el cèntim sanitari. Era saber si ja s'ha fet alguna cosa en aquest tema. La moció el primer que vam aprovar era que els tècnics municipals farien un estudi de si s'ha fet ja alguna cosa en aquest sentit de la moció que vam aprovar. I l'altra pregunta és sobre la comissió que se va crear en el seu moment per estudiar la gestió del sector funcional. És una comissió que, com vostè sap, se va crear al mateix temps que la comissió que se va crear per a estudiar el tema de la gestió de la piscina, el restaurant i la cafeteria de Sant Josep. La segona, la de la piscina, se va reunir, va fer el seu dictamen, el que va està resolt i la comissió s'ha dissolt, perquè ha fet el seu treball, també va ser creada. En canvi, la del Constitucional encara no s'ha reunit. I ens agradaria, vostè és el president d'aquesta comissió, ens agradaria saber per què no s'ha reunit encara i quan s'ha reunirà. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Porca. Respecte a la primera, el senyor Luis Belicorma, crec que estarem tots d'acord en fer aquest reconeixement públic al senyor Belicorma i fer la felicitat corresponents. Sobre el cèntim sanitari, tinc que dir que crec que no s'ha fet res encara, que no s'ha fet res. I sobre el polifuncional, quan tinguem plaços reals sobre la taula de finalització d'obres, que ja puguem gastar aquest polifuncional, doncs efectivament no dic quan s'acaben les obres, quan tinguem plaços certers, doncs convocaré de manera immediata aquesta comissió per a tratar el tema de la gestió del mateix edifici. És que no saber si això que vostè diu és comprensible. Quan la comissió tingui que prendre decisions. Però clar, la comissió tècnica, la comissió està formada per tècnics i per regidors per a que els tècnics ens diguen, per exemple, allò que costarà de l'antic. Quin inconvenient hi ha que comencem a parlar d'aixòs temes? És que això és el que no acabem d'entendre. Perquè després de tant de temps no han començat a parlar de... No n'hi ha cap informe de tècnics municipals, els tècnics no tenen estudiat aquesta qüestió. És que això és el que volíem saber, perquè clar, és que no acabem de comprendre el motiu. Que la comissió no pugui decidir res mentre no tinguem vostès límits de dir, bueno, això quan serà, això ho comprenem. Però el que no acabem de comprendre és l'altra part, que li dic. L'altra part ha sigut hasta debatuda en este ple els pressupostos municipals, senyor Porca. I vostè va presentar una moció al seu grup dient que aquesta part que anava destinada al polifuncional se llevara. Sí, però... Que ha estat hasta debatit i sap proporcionalment del plaç que estem parlant, dels mesos que estàvem parlant, de la quantitat que ha sigut aprovada per este ple del municipal
municipal en els pressupostos municipals, als que vostè va presentar una esmena als pressupostos municipals i dins d'aquesta esmena ficava literalment eliminar els 100.000 euros, que era la quantitat per a gastar-ho en altres qüestions, que no m'he al cas. És a dir, que ha sigut hasta debatit i votat en este ple municipal. Jo, que formo part de la Comissió de Cultura, m'he demanat per 2 vegades els informes tècnics que sustenten això i no se m'han donat. Jo dic, senyor Porcar, que vostè ja ha fet hasta una esmena al respecte. Ja ha sigut passat per este pleno, si no recordem mal, el mes de novembre. Està clar que vostès no volen que se parli de simplificar fins a que no estiguem decidint, està clar. No, ho tenim decidit, està molt decidit, i ho saben la nostra decisió quina és. I per a què se té que reunir una comissió tècnica? Formalment se té que fer. Formalment. Per suport. És que això és una decisió política. Ha quedat claríssim. Mire, senyor Porcar, si no està clar. és el mateix cas que vam parlar sobre la qüestió de la piscina. La decisió política la tenim claríssima, vostès i Moratos, la tenim claríssima. Totalment. Les postures estan... Senyor Porcar, les postures tenim claríssimes. Claríssimes. És evident, no. Superior. És que ho tenim claríssim. Tenim claríssim. Estem parlant de dos models de gestió totalment diferents els que vostès defenen i els que defenen Moratos. Ha passat de la piscina, que ha sigut aprovada definitivament avui en este mateix ple, i passarà quan corresponga, per això insistim molt en els plazos perquè són fonamentals i bàsics plazos, passarà exactament el mateix quan puguem ja portar-lo a la comissió, tant de cultura com a la comissió que se va constituir per aquesta finalitat i per supòs després passarà pel ple, com marca la llei. Jo li faig una petició, que no se posen a més els informes tècnics que que se posen entreguen als grups de l'oposició. Quan se les tinga que entregar és moral, sense cap problema, com sempre, senyor Porcar, com sempre. Le fem la petició i que vostè me conteste per escrit si me'ls dona bé i si no és per què no me'ls dona, però conteste per escrit. I en els terminis que vostè té per a contestar per escrit. Li contestaré per escrit, si cap problema, senyor Porcar. Senyor Gala. Yo sí que me gustaría que el problema del Colegio de la Cova no han hablado ni con la sección de vecinos formalmente, ni con el AMPA de la Cova, ni con la dirección del Colegio de la Cova, para la solución que están planteando de la asociación de vecinos. Y otra cosa más, de cabeza lo digo, no sé si se contempla, cuando la asociación de vecinos hizo la cesión de los terrenos al ayuntamiento, se contempla la posibilidad que ustedes van a adoptar pasando los críos de la Cova a lo que es el edificio de la asociación de vecinos. Me suena, de cabeza lo estoy diciendo hace muchos años, que solo se podrá utilizar esas instalaciones para bien de allí del barrio, para cosas del bien del barrio. En este caso no es un bien del barrio, es una necesidad que por una mala política de ustedes lo vamos a pagar los demás. Entonces me gustaría que contemplaran bien el acuerdo ese que hubo y que me dieran por escrito si realmente la posibilidad esa de pasar a los niños a la asociación de vecinos se contempla dentro del acuerdo que hubo entre la asociación de vecinos y el ayuntamiento. No hay mejora, valga la redundancia, para un barrio que la educación de los niños. ¿Sabe usted que cuando se tuvo que desalojar la Cova, también urgente por aluminosis, se ocupó el centro social de la colonia San Antonio? Y lo sabe perfectamente. Hasta que se instalaron las aulas prefabricadas detrás de la Moderna, ocupando un bien público, una calle. Lo sabe perfectamente. ¿Sabe usted que las aulas prefabricadas de Lori García están ocupando otro espacio público que no, su uso no es educativo? Y lo sabe perfectamente. Por tanto, ante situaciones, si no le interesa la respuesta que le estoy dando, no es un asunto mío. Es que, pero, señor Gala, esto es puntual, señor Gala. Sí, señor Gala, sí. ¿Sabe usted que hay excepciones, y esta es una de ellas, nos podrá gustar o no la decisión? Ese es otro tema que es totalmente discutible. Y de hecho hemos aprobado una moción conjuntamente sobre este tema hace unos minutos. Pero usted sabe perfectamente que se ha hablado por parte de la concejal de Educación, que no está presente aquí, con el equipo directivo, tanto de la Cova como de la Asunción, y con el AMPA, tanto de la Cova como de la Asunción. Usted dice que no, yo digo que sí. Pero es así, es así. Y usted también puede decir lo que usted crea conveniente. Ahí estamos en democracia y en libertad. Pero le digo
que se ha hablado con las dos AMPAs y se ha hablado con los dos equipos directivos de ambos colegios, Asunción y la COBA, por parte de la concejal de Educación, que ojalá estéis aquí presentes para poder decirlo bien. Pero bueno, aparte de eso, que se pueda utilizar o no, que nos guste o no, la decisión si al final se ocupa el centro social, que es de titularidad municipal, no nos engañemos, que es de titularidad pública, no nos engañemos. Para ese fin provisional o temporal, nunca definitivo. Pero insisto, si ese fin al final tiene que llegar de tener que instalar una o dos aulas de primaria en el centro social de la COBA, de la Unión, pues para mí no hay mejora, insisto, para un barrio que esos niños, aunque sea de manera provisional, porque es de manera provisional, nunca, en definitiva, faltaría más, nunca estén ahí los meses que tengan que estar. Eso sí, cumpliendo siempre todas las normativas y toda la legislación vigente, que sabe que está muy bien regulada al respecto. Nadie, empezando por la dirección territorial, por tanto técnicos de la dirección territorial de la propia Consellería, como los mismos políticos, van a autorizar nada, cuando hablamos de niños, van a autorizar nada que pueda suponer un posible problema. O sea, por lo que usted está diciendo, yo entiendo que va a haber un técnico en tema de seguridad que va a supuesto, firmar un informe diciendo supuesto, que un colegio que son para supuesto, 150 niños hay 300. Por supuesto. Y una asociación de vecinos que tiene un patio va a haber un técnico en seguridad que va a firmar Por que eso está supuesto. dando condiciones. Al igual que si permiten Por favor, entrar los de infantil, antes de que esos niños empiecen a utilizar estas instalaciones, por favor, pásenos los informes. Pero exactamente igual le adelanto ya que si los niños de la Asunción de infantil que están ahora de Ausas tienen que volver a la Asunción en septiembre, se va a pedir informe técnico de la dirección territorial, por supuesto. Con tema de seguridad. Con tema de todo. De seguridad. De todo. ¿Alguna cuestión más? Señor Sur. Bueno, una de la passada que he escrit al secretari que és sobre la vigència del conveni de l'ús dels baixos de la morta en l'IRSE, les compensacions que ha hagut, i la passada que he escrit i ja està. Després sí que voldria fer unes preguntes sobre el tema de la seva querella, perquè he sentit l'explicació que ha donat i per tant necessite saber algunes coses o demanar algunes coses. Vostè parla d'un informe de tresoreria que justifica el fet de que vostè haguera pagat aquests 700.000 euros. Home, jo no m'he llegit tot l'armari que hi havia, evidentment no me l'he llegit, però aquest document no l'he vist. Mira, inclús he tornat a revisar tot l'índex de tots els documents, de totes les peces que n'hi ha, per veure si trobava aquest informe de tesoreria, que és el que avala, per les manifestacions que vostè ha fet, era el que avala el fet que vostè decidirà pagar aquests 700.000 euros. He mirat la peça on està tota la documentació sobre la famosa relació 53/2010 i no està bé. Per tant, si és el document que avala el que vostè pagarà aquests 750.000 euros, m'agradaria que tornara al seu lloc i així no el podria consultar i podria fer-me una idea d'aquest fet. Només demanem això, perquè és que seria important que justament el document clau, és com allò de les novel·les, el desenllaç, si tu no dones la pista, fa que em diga, esta serà així. Doncs mal fet. Jo reclamo aquest document si és la clau per a saber per què s'han pagat aquests 700.000 euros, estiga en la peça corresponent per a poder-ho consultar. Després fa referència també a una qüestió que és que hi havia una vaga. Jo he tret totes les reculls de quan l'empresa Secosa ha dit, ha amenaçat en 2 bancs, públicament. Les factures han començat a pagar en gener de 2011. Les amenaces de vaga que ha trobat en la premsa, si vostè ho té, que m'ho faciliten,
són de 2012 i 2013. No he trobat cap referència a cap amenaça de vaga per part del comitè d'empresa i dels treballadors de l'empresa Secopsa ni en l'any 2010 ni en l'any 2011. Per tant, ens haurà d'explicar el senyor alcalde a tots a quina vaga s'ha referit de Secopsa. Perquè és l'altra justificació, les dues justificacions que ha donat a per què se van pagar aquests 700.000 euros. Perquè jo tinc que ser, senyor alcalde, tots els plenos, i vull que consti en acta, tots els plenos en els quals, en actes, jo li vaig demanar que me diguera per què havia pagat aquests 706.000 euros. 6 plenos. No m'ha volgut contestar mai. M'haguera pogut dir en aquest moment. Senyor Artur, és que n'hi ha una vaga convocada, n'hi havia una vaga convocada i hem tingut que pagar. Si no, els treballadors no cobraven. No ho haguera pogut dir en aquest moment. No m'ho va dir. L'única contestació que se me va donar n'hi d'un informe de tesoreria que me diu que si no pague me tanquen a la presó. Jo soy l'alcalde i dic, a pagar. Si me diu això, no ho haguera pogut contestar. L'única contestació que se me dona és d'un informe de 30 de desembre de 2010 que no té res a veure amb el pagament d'aquestes factures. No diu en cap moment que se pagui. Per tant, li reclamo d'una banda que me diga quina vaga estava convocada i en segon lloc vull consultar l'informe de tesoreria que no consta en l'expedient per a saber a què atendre en aquesta qüestió. Un altre prec que en el ple anterior vaig demanar, d'acord amb la contestació que se me va donar per reclamar els 598.000 euros. Ara, tornant-ho a llegir, senyor secretari, me dona compte que m'ha afegit 100.000 euros. Està bé, això que tirant a casa està bé. Són 598.000, no 698.000 euros. Perquè se'm va contestar que ella estava demanant, que això s'havia demanat. Jo vaig dir, bueno, si s'havia demanat, voldria veure el document de petició, perquè tota la documentació que he revisat no estava. I vaig demanar, vaig sol·licitar un certificat del secretari de la corporació sobre el document i la data en la qual s'envia la petició a la Conselleria d'Infraestructures reclamant els 598.000 euros. No m'ha salvat. Jo crec que en ple, la sol·licitud en ple val, no? Així venim per alguna cosa. Ara, si he de fer una compareixença per a sol·licitar el que ja vaig sol·licitar en el ple, no hi ha problema. Demà mateix o després demà, també hi farà la compareixença, però que ha passat un mes i no me s'ha de sol·licitar. Per tant, torne a insistir en que se me doni aquesta certificació. Moltes gràcies. Gràcies. Respecte a la primera intervenció de vostè, senyor Artur, una matisació. Així no serà reclamar, serà demanar o sol·licitar, mai a reclamar. I la segona matisació, i la més important, donaré totes les explicacions que algun dia se me demanen on corresponga i quan corresponga. I no correspon ni ara ni així. Per tant, senyor Artur, me va costar permitir que no li conteste res, absolutament res, perquè en aquest moment no està en via administrativa ni en via municipal, està en via judicial i per tant, quan se me demani, si se me demana algun dia algun tipus de declaració, aniré a declarar on corresponga, que no és en ple municipal, i quan corresponga, que no és ple. Estic demanant un document d'un expedient. Senyor Artur, està en l'expedient i per tant, qui tinga que decidir, que decidisca, no és ni vostè ni jo. Senyor Artur. Està en l'expedient. Senyor Artur. No, jo soc regidor d'aquest ajuntament i no li estic demanant que faci declaració de res. I estic demanant, no ha quedat prou clar, veig que no. I estic demanant un document que se suposa que ha d'estar en un expedient. Senyor Artur, aquest expedient està on està i quan se me demane li donaré les explicacions oportunes. I repetís per tercera vegada. No és ni ara ni
ni así. Pero le está demandando ese expediente un regidor de este ayuntamiento. Yo no soy ni fiscal ni juez, soy regidor de este ayuntamiento. Señor Tull, ni ara ni así. Señor secretario, vull que consti que el señor alcalde nega que se puga consultar un expedient on hi ha un document que li reclamen, llegir-lo. Un expedient que està en via judicial, senyor secretari. Per tant, en sede judicial donaré totes les explicacions si se me demanen algun dia. Donaré totes i cada una de les explicacions. I torna a dir que no és ni a vostè ni a cap altre regidor d'este Ajuntament. ¿Alguna qüestió més? Sí, una pregunta més. Per tant, senyor secretari, a partir d'ara no podem demanar absolutament veure cap document de l'índex de Secopsa? Veure tot el que vulgui. Contestar-li jo, res. No, estic dient que vull veure si el que estic demanant, senyor alcalde, és que vull llegir i veure el document que vostè ha ensenyat que forma part d'un expedient i que quan jo he anat a veure aquest expedient no estava. Això és el que demanem, senyor secretari. Crec que ha quedat molt clar. A mi sí. Alguna qüestió, senyora García? Sí. Senyor alcalde, volia fer una petició en el sentit de millorar la feina que fem nosaltres. I si és possible que ens facin els decrets en paper, en un exemplar, perquè tenim a vegades problemes per a obrir-los i a vegades problemes per a imprimir-los. Quan aconseguim obrir-los, no aconseguim imprimir-los. Entonces, per tindre també l'acció nosaltres dels decrets, un exemplar per al grup. No és acceptada aquesta petició. No? No. Perquè tota la informació li arriba, tota la informació conforme marca la llei. Per tant, no és acceptada aquesta petició. Però no se poden obrir. Si és algun problema tècnic o informàtic, és convenient d'enviar. Me consta a mi des de secretaria que se'ls envia tota... S'envia però no podem obrir-los. Però això serà un error informàtic. En el primer trimestre d'enguany dels comptes ens ha passat el mateix. Hem parlat en l'interventor i no ha pogut solucionar el tema i no podem imprimir una part dels... Si el problema és tècnic, informàtic, se consultarà el fet informàtic. En 3 setmanes i 5. Però el que no pot ser és que vostès en paper, quan parlem d'ecologia i de medi ambient, demanen còpies. Parlem de transparència. De tot. Si no se poden obrir, si no se pot obrir, no es serà algun error puntual. M'està parlant de 3 setmanes, de fa 3 setmanes. O serà un error puntual. I del plenari anterior són 3 setmanes, és un mes. Pues està parlant vostè d'un mes. Si és un mes és perquè ha sigut un error informàtic. Punto final, que se subsane. Si vostès demanen els sol·licitants que se subsane i ser informàtic, sí, totalment. Però me consta que se'ls fa arribar, i en estos 3 anys de legislatura, si el problema ha sigut un mes, la resta de temps és perquè ha arribat. Bé, el van consultar, serà dos. Senyor alcalde, entenga vostè que n'hi ha decrets que per la seva immediatesa, si no els pots llegir la setmana següent, mentre se publica i se mostrona a final de mes la relació de decrets, si ha passat ja un mes des que s'ha firmat i no se pot obrir, n'hi ha decrets que tenen. Està parlant d'un problema puntual de fa un mes, que s'arregla aquest problema. Sol·liciten això. No s'ha arreglat. Doncs sol·liciten això, que se solucione i se problema. Totalment d'acord, que se solucione. Però en 3 anys de legislatura que hi ha hagut un problema informàtic en l'últim mes, és que no és lo general, és lo excepcional, és lo puntual. Se té que solucionar, totalment se té que solucionar aquest problema, per a que els arribi tota la informació que necessiten en temps. Però el que no pot ser és que ara, per una qüestió puntual de fa 3 setmanes, un mes, doncs estiguem parlant que no s'ha donat en tota la legislatura que portem 3 anys. Portem 3 anys. I aquest problema, si me demanen, però si aquest problema vostès, senyor Jorge, si portem els plenaris sense poder obrir certs decrets d'alcaldia. Si vostè m'està dient que hi ha un problema que no poden obrir decrets de fa un temps perquè sí, es soluciona. Això és el que se farà. Se solucionarà. És la primera vegada que ho diuen així en este ple. Però ho han preguntat també en comissió. I en comissió... Quan ho han preguntat en comissió? En comissió fa 2 setmanes. I se mos ha donat tot
paper de lo que no se podia obrir. En la Comissió d'Hisenda se mos ha donat la part d'Hisenda que no se podia obrir. Demanem el mateix respecte. Però mentrestant hauran passat els mesos des que vostè ha firmat un decret que Vostès tenen algun problema, si mentre dures, i aquest problema té, mentre dura el problema té i no se soluciona, vostès volen veure algo en paper que no poden obrir o que no poden veure informàticament, és lògic. És lògic, i és lògic i raonable que se li doni tota la informació que no puguen obrir, Però ella demana a tindre tota la informació en paper, doncs no, com és comprensible, no. Esperem que el pròxim no tingui les altres. D'acord. Alguna qüestió més? Bé, doncs el ple s'ha acabat. Si n'hi ha alguna pregunta,